Aquest dijous, l'exposició anomenada Del benestar a la ruïna del pintor badaloní Francesc Costa i Amigó. La mostra intenta reflectir l'evolució que ha patit el país des d'abans de la crisi econòmica fins a l'actualitat. Tú y yo, muchacha, estamos hechos de nubes. La mostra exposa 16 quadres d'aquest artista de 93 anys. En ells es pot veure l'època de bonança que va viure el país abans de la crisi i les seves posteriors conseqüències, els anys de recessió, retallades i atur, i fins i tot què ens depararà el futur si no hi posem remei a aquesta situació. Tiene que llover, que tiene que llover a cántaros. Que tiene que llover, tiene que llover, tiene que llover, que tiene que llover a cántaros. Vivíem en un nivell que no corresponia. És clar, ens hem anat del benestar a la ruïna. Pero ¿quién nos ata? En tu barro dispuesto, elegido tu sitio, preparada tu marcha, preparada tu marcha. Hay que doler de la vida hasta creer que tiene que llover, tiene que llover, tiene que llover, que tiene que llover a cántaro. És una exposició que està composada per 16 quadros, són pintures principalment sobre tela, oli sobre tela i algunes sobre fusta. Del benestar a la ruïna. Penso que tots estem d'acord que darrere cada quadre d'en Josep Costa hi ha un petit tractat, un petit tractat, una reflexió. Per això és un quadre, el seu, que ha d'anar acompanyat d'una explicació, d'una reflexió. Penso que això és el que ell més gaudeix fent-ho, quan anem al seu estudi, els que tenim el privilegi de pujar a aquell estudi, doncs sempre rebem alguna lliçó a partir dels seus quadres. Aleshores ell ha tingut la valentia, ho comentaves fa un moment, i amb la galerista, de pintar la crisi, que això és una cosa per mi inèdita, no? En aquests 5 anys que portem ja de crisi, doncs poder-la plasmar. D'aquesta manera tan expressionista que ell fa, sempre amb una pinzellada d'humor, malgrat tot, una suau pinzellada d'humor, i jo dic sempre, doncs... I la pobra de la clenxa, no?, que dius tu? És el que li van fer la clenxa? La bala li va fer la clenxa i va travessar el camp, senzillament. Però això ho vas veure o t'ho van explicar? No ho vaig veure, estàvem allà al costat. Aquí hi ha una barraca, una columna d'això, i la del costat, que va venir a buscar-me pomes. Jo dic, mira, ara no són a buscar, només hi ha aquestes, són 4. Jo me'n vaig amb freixes. Van allà dintre cada moment, ara acaba de xicot, que s'acaba de sortir. Va ser tot en un moment, allà al costat mateix. I almenys no ho vaig veure molt, no ho vaig voler veure. Els imatges deia la ciència del petit. Ell ha pres la ciència del petit. I prova d'això és el llibre que acompanya la seva obra, Notes d'un soldat, que acaba de ser traduït al francès per l'Alain, i que crec que també es podrà avui adquirir, on ell expressa les seves vivències com a membre de la lleva del Vilaró. I gràcies a aquest llibre s'han produït encontres humans, i això és molt bonic, però és un llibre que té la virtut d'estar il·lustrat per ell mateix, i bé, és un gaudi llegir-lo, i també t'adones que realment ell ha fet moltes lliçons d'aquesta ciència del petit, les ha sabut assumir, i aleshores presenta els seus quadres certament com una denúncia. Penso que aquesta és una obra de denúncia d'una societat que havíem estirat més al braç de la màniga, i que, de tota manera, la crisi no és totalment negativa, perquè potser ens ajuda a valorar més les coses. L'amistat, la família, l'art, la bellesa, doncs també d'aquesta crisi també n'aprenem lliçons positives. Per tant, gràcies, Costa. Un retrat, el primer retrat que vaig fer, va ser un retrat d'ell. Doncs jo no el recordo. Amb les parelles de pagès i tot. No el recordo. Mira,
Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. En el frente de Gandesa, primer entens? Això, si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. En el frente de Madrid, primera línea de fuego. ¿Entiendes? El primer plato que dan son granadas rompedoras, el segundo de metralla para recordar memòries. No ens entràvem de res, nosaltres. Nosaltres no ens entràvem de res. Això, si me quieres escribir, ya sabes mi paradero, en el frente de Madrid, primera línea de fuego. ¿Entiendes?